Hi ha gent que té facilitat per a unes coses i no té tant per les altres. Per què ens interessa tant la dislèxia? Perquè genera un problema en l'aprenentatge de les coses fonamentals. Si no boto bé una pilota, bueno, pues, podem fer-ho practicar, però segur que ningú dirà ai, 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 que no jugarà a la NBA, no? Pues no passarà res. Ara, si la meva dificultat agafa en el mig del sistema educatiu, pot ser que tingui un problema. Digue'm noms d'animals, i ja els sap, però sembla que els hagi d'anar a buscar lluny. Un lleó, una pantera... I en canvi hi ha altres que sembla que sigui una metralleta, no? Doncs aquestes diferències neurològiques són les que ens fan pensar que aquests nens amb aquesta diversitat enfrontats amb un sistema educatiu que prima això molt poden tenir dificultats. Però això no ha de repercutir en sentir-se de menys. I a vegades passa, perquè a vegades la gent té molt lligat lo bé que llegeixes amb lo intel·ligent que ets. I això és un perill, perquè si hi ha per part seva la sensació de que valen menys, de que no són capaços, això genera a vegades un problema més important que la mateixa dificultat. Cal estar molt alerta de que no visquin això com una dificultat, sinó com una diversitat. Els anglesos, que són els que més en saben d'això, diuen que no es pot fer un diagnòstic de la deficiència, que s'ha de fer un diagnòstic de totes les capacitats.